Bueno, jo vaig començar ja el mandat anterior, que vàrem fer un pacte entre el Partit Socialista, Esquerra Unida i Compromís, i tingué 2 anys l'alcaldia del Partit Socialista, un any Esquerra Unida i l'últim any vaig estar jo, per tant ja porto un any del mandat anterior. I bueno, l'aventura, la veritat és que comparat amb mandats anteriors, que també havia estat de regidora, és cert que este és el mandat més difícil, perquè la normativa que ens ve des de l'Estat ens està constrenyint molt la nostra capacitat, la nostra autonomia, tant financera com a nivell competencial. Sin embargo, la població cada volta demanda més serveis. Per tant, jo per a mi, de tots els mandats en el que he estat, el més difícil en diferència. Els nostres projectes sempre han sigut apostar per la gestió pública. Tenim quasi tots els serveis en gestió pública, les escoletes, els campus, esports, l'escola d'adults, el conservatori, etc. És una cosa de la que ens sentim ben orgulloses. També som un poble capdavanter en matèria de participació ciutadana. Tenim una carta de participació ciutadana que ja està posada en marxa, ja tenim molts consells assessors que sempre abans de prendre una decisió se consulta a la ciutadania. I aquesta última etapa d'aquests governs de progrés ha estat un poc marcada per les sentències expropiatòries que ens han caigut com una llosa, que hem tingut que arribar a acords en la propietat, en la congregació del Sagrado Corazón, però també en l'empresa Edifesa. Jo crec que és un tema que hem gestionat prou bé, tot dins de lo greu que és el tindre que pagar a més de 10 milions d'euros, però hem arribat, jo crec que als millors acords possibles en la propietat. Hem demanat un préstec, a l'Estat ens l'han concedit i ara hem d'anar tornant aquests diners, però hem pogut fer front a aquestes sentències sense ofegar el poble i sense minvar la qualitat de vida dels nostres serveis. En matèria cultural, Godella és un poble amb una activitat cultural increïble i això és perquè aquest poble ha apostat molt per l'activitat cultural, molta activitat educativa, esportiva, etc. Vull dir, és un poble molt viu. I ara el que ens falta és que, a banda de ser un poble molt viu, les cases del casc antic, sobretot, comencen a tindre també més vida, perquè veiem que comencen a tancar-se ja moltes cases i en ment tenim també fer un pla de rehabilitació del que és la zona antiga. I jo crec que Godella, per exemple, el que sí que ha canviat gràcies un poc a la nostra gestió ja més immediata és realment en tota la programació, en tota la coordinació, en tota la comunicació, la transparència. Jo crec que el fet de... Quan jo vaig començar d'alcaldessa, una de les coses que vaig instaurar eren les reunions de grup de govern en un ordre del dia, en un acte, etc., per a coordinar-nos tots, perquè sí que és de veres que al gestionar molts partits, de vegades era com reinos de taifes, i jo vaig veure necessari el que ens coordinàrem, en què n'hi haguera una única agenda, cada regidoria feia la seva agenda i de vegades se solapaven coses. Ara fem trimestralment un únic document on és tota la programació de totes les regidories, la coordinació d'això i després la coordinació del personal tècnic també en el polític, que també ho vaig instaurar jo com a alcaldessa. Jo crec que és d'aquestes coses que potser la gent no veu directament, però sí que veu el resultat. A mi durant aquest any m'agradaria obrir el Parc de la Devesa, m'agradaria aprovar el Pla General d'Ordenació Urbana de Godella. La modificació és imprescindible per a la ciutadania, per a no empitjorar la qualitat de vida de la nostra ciutadania i els nostres serveis. I m'agradaria poder acabar totes aquelles obres que tenim començades però que encara o programades no hem pogut executar perquè és que els processos en l'administració són tan lents que al final sempre diuen que l'últim any de mandat mai has de fer obres i a nosaltres ens van a caure, i a molts pobles ens van a caure en l'últim any de mandat, perquè per mig una nova llei de contractes això fa que tot se retrasarà. Per tant, Parc de la Devesa, Pla General d'Ordenació Urbana i acabar totes les obres d'infraestructures que tenim en aquests moments. I una cosa que no depèn de nosaltres, que estiguera acabat i licitat el projecte de connexió del barranc dels Flares en el Palmaret per a evitar tot el problema de les inundacions que tenim en Godella, i la PAT de l'Horta també per a que ja puguem gaudir. En Godella ja se gaudís perquè ja fa molts anys que tenim una horta protegida, però per a que l'Horta ja tingui el seu pla d'actuació territorial. Jo crec que el meu pas per l'alcaldia de Godella ha sigut un pas en el que sobretot hem posat un poc la mira en les sentències expropiatòries, no en teníem una altra, i en buscar una solució que no siguera enfrontar al poble, perquè és així com va començar la solució a les expropiacions. Per tant, jo el meu pas per alcaldia el resumiria
en una persona de tractar de consensuar totes les maneres de pensar del poble, sobretot en els problemes que a la gent més li afectaven, i també com molta coordinació entre les diferents àrees, molta coordinació dins del grup de govern, molta coordinació amb el personal tècnic i un esforç importantíssim de molt de treball per no baixar la qualitat de vida de Godella.